Hola, sóc en David, estudiant de la UAB, i avui tenim a l'Alba de traducció i interpretació, que li farem unes preguntes. Alba, explica'm una mica el grau de traducció i interpretació. És el mateix? Són diferents graus? Traducció i interpretació és el mateix. Les dues són transmetre missatges en un altre idioma, però la traducció és escrita i la interpretació és oral. Vale, llavors, per poder accedir al grau, hem de fer una prova de nivell? Podem escollir diferents idiomes? Sí, hem de fer una prova de nivell d'anglès, francès o alemany i normalment es requereix un B2 del marc europeu. Després quan fas el grau, pots escollir una tercera llengua, que és rus, xinès, japonès, coreà, francès... Vale. Quines instal·lacions tenim a la facultat? On podem fer les pràctiques? A la facultat és una facultat molt nova, hi ha moltes aules multimèdia. També hi ha 53 cabines d'interpretació, semblants a les que hi ha als organismes europeus, i les pràctiques es poden fer en un munt d'empreses i entitats, tant del món editorial com de localització, subtitulació, etc. Vale, gràcies pel teu temps. Adéu.